5 milions d'anys. La Terra. Van haver de passar més de 1.000 milions d'anys, més de 10.000 milions de segles perquè arribés a néixer aquesta cèl·lula solitària, font de tota vida. Els flagels. El bulb, primera planta aquàtica de cèl·lules múltiples. Al començament de l'era evolutiva hi ha aparició de diferents formes de vida. Meduses, trilòbits, l'ostracoderm, el primer peix. Més de 4.000 milions d'anys, 40 milions de segles van haver de passar abans que el primer ésser amfibi trepitgés terra ferma. L'ictiosaure. Els mil·lennis van desfilant. Mentrestant, continua l'evolució de les espècies i es produeix la selecció natural. Tan bon punt s'alliberen de l'aigua, els rèptils es van escampant per a colonitzar el món. El tacodon, l'arqueòpterix, la primera au que comença a volar. Segons la teoria de Wegener, la Terra, que fins ara era una sola massa, es divideix i els continents varien la seva posició fins a aconseguir l'actual. Durant el període secundari triomfaran els dinosaures, dels quals derivaran els cocodrils i també les aus. A continuació, la natura sembla satisfeta fent curiosos experiments, dels quals ara en veurem alguns exemplars. El model carro blindat, l'estegosaure, 8 metres de llarg, 6 tones, però tanmateix és molt delicat. El pitjor és que aquesta impressionant massa està conduïda per un cap petitíssim i un cervell gran com una nou. El temible alosaure. La natura no es compadeix dels dèbils. Heus aquí un model. El brontosaure, 20 metres de llarg, 20 tones, també amb el cap petit i el cervell de la mida d'una poma per a 20 tones de carn. Malgrat tot, és un contrincant de la categoria pes complet.
Encara més fort és el Diplodocus, 30 metres, el més gran de tots. És un model encara més fi, amb la cua com un fuet i el coll de cigne. Heus aquí el campió de totes les categories, l'animal continental més gran que ha existit mai. El Darquisaure, 24 metres de llarg, 12 dalt i en proporció és, dels 3, el que té el cervell més petit. Aquell llargandaix pot arribar fàcilment a pesar 50 tones. Heus aquí alguns monstres llegendaris. L'Heliomosaure, àgil però respectable també amb els seus 18 metres. No serà aquest el monstre del llac Ness, el drac mític? El Pteranodon, el més gran dels rèptils voladors, 8 metres d'envergadura. Els costums no eren delicats en aquells temps. Han sentit a parlar de la serp de mar? Vegin el quilosaure. No, els costums no eren delicats en aquells temps. Heus aquí el model Cana, l'Anotosaure, menys ambiciós tanmateix. Aquest herbívor no altera mai la seva dieta, però atenció, al Triceratops no li agrada que ningú s'interessi per la seva nissaga. La bèstia feroç més gran de tots els temps, el monstre perfecte, el mateix terror. Heus aquí el rei, Tiranosaure, 15 metres de llarg, 6 dalt i 8 tones, i la boca armada en 2 fileres de perilloses ganivetes. No, realment, els costums no eren gens delicats. Els dinosaures que regnaren sobre la Terra durant més de 100 milions d'anys van deixar al seu lloc els petits mamífers. A diferència dels mastodonts, aquests rosegadors sabran adaptar-se als considerables canvis de clima i als cataclismes. El vell món de l'era secundària s'altera, desapareix, i del naufragi naixerà un món nou. Els insectívors arborícoles de la mida d'un esquirol seran els fundadors de la descendència dels primats. Aquesta branca es diversificarà en simis, antropomorfs i homínids. Si intentem provar que aquests petits mamífers són els antecessors dels primats, trobarem que les proves d'aquesta afiliació són rares. Heus aquí el Placiagadus, és un rosegador. El Cyclodeptus, el crani és més voluminós, les òrbites són més altes. L'Archaeotopithecus, el crani s'eleva, la cara s'ajafa. El Fapithecus és ja un simi antropomorf. El procònsol. Això vol dir, aneu a buscar menjar. Com? Ja no hi ha res? Sembla que ja en aquella època la supremacia del mascle era molt discutida. Un dels membres del grup té algunes dificultats per seguir. La selecció natural jugà el seu paper. Això significa, evidentment, aquest és el meu territori. Aneu-vos-en d'aquí abans que m'enfadi. El menjar comença a escassejar. Per primera vegada fou necessari abandonar el bosc i aventurar-se a la plana.
S'hi veu millor dret, oi? Quan es redreça a l'ésser del procònsol, se li enforteix el tors, els braços, el cap i les cames se li allarguen. Els mil·lenaris i els grans antropomorfs se succeeixen. El caniapitec fa 1,20 m, el ramapitec 1,30 m, l'australopitec africà 1,50 m. L'australopitec robust. L'australopitec es va fer més hàbil. Va créixer perquè es va posar dret i el seu cervell va passar de 450 a 600 centímetres cúbics. Heus aquí una regió de Tanzània, a l'Àfrica, lloc on habitava en aquella època. És un veritable paradís on abunden diverses espècies animals. Aquests éssers són vegetarians. Eficaç eina, però la idea de conservar-la encara no se li acudeix. Un milió d'anys abans de la nostra era, una tribu d'Homo habilis. Aquests són carnívors. Així no. Està molt bo. No heu caçat res, doncs no menjareu res. Menjar! No ens parlaves així quan nosaltres dos vam portar menjar. Ataquen! Cansats, els australopitecs desapareixeran. L'Homo habilis és l'amo del lloc. Arriba un moment en què l'Homo habilis surt de la sabana per expandir-se cap a altres continents, lluny de la seva terra d'origen. S'ha admès que el nivell del mar baixà considerablement durant els períodes glaciars, 100 metres per sota del nivell actual. El pas, doncs, era fàcil d'un continent a l'altre. «700.000 anys abans de la nostra era. Heus aquí el pitecàntrop, o home simi, anomenat més específicament Homo erectus. Ja fa 1,60 m d'alt i el volum del seu cervell és de 950 centímetres cúbics. Les seves eines, però, encara són molt rudimentàries.
Aquest territori no us pertany, la casa és nostra! Torneu-la! O jo us puc fer miques amb la meva nova arma. Què passa? Ja n'hi ha prou. No, decididament. Aquests nous invents no estan a punt encara. No, això no, això! Molt bé, bravo. Veig que avui la caça ha estat molt bona. Mira, jo he caçat un ocell. I jo he trobat això amagat als matolls. Tu ets el més fort, home gros. Ara descansarem aquí un moment abans de tornar. D'acord, mestre, has parlat molt bé. No et mengis això, sisplau, no t'ho mengis. Aquests vells. Anem-nos-en, en marxa. Acosteu-vos aquí. Mireu que bé que s'hi està. I si ens emportem el foc de l'arbre amb nosaltres, és una llàstima deixar-lo aquí. Has vist això? La tribu té gana i no hi ha res per menjar. Hem de caçar un animal gros. No. Hauríem de ser una tribu més nombrosa. Bé, vés a buscar l'altra tribu. Caçarem junts. Vaja. Ja són aquí! Vostè i els seus homes es posaran allà i jo i els meus caçadors juntarem la bandada més avall i qui mana sóc jo.
Qui mana? Sóc jo. És clar, qui mana és qui té el foc. Allà, endavant. Cap, miri, ha vist això? Elles són meves. Set 7.000 anys abans de la nostra era. L'escenari ja està preparat per a l'home. Calgueren més de 50 milions de segles per aconseguir que la Terra reunís totes les condicions.